Ha plogut al Vallès. L'aigua que el sol no ha retingut s'escola per la superfície de la terra formant cursos d'aigua que busquen el mar. Aquest que ara veiem neix a la serra de Collserola, al terme de Sant Cugat. S'endinsa en el de Cerdanyola i al llarg de 14 quilòmetres arriba al terme de Montcada, on desguassa en el riu Ripoll, 600 metres abans d'arribar al Besòs. Al llarg de la història ha rebut noms ben diferents: riu principal, riu major i riera de Sant Cugat, entre d'altres. Un dia qualsevol de 1998, a l'escola Sant Martí de Cerdanyola, els alumnes de sisè estan seguint un programa de coneixement del seu poble. En aquest moment, es disposen a parlar de la riera. Bé, avui començarem a estudiar un nou aspecte del poble. Segur que tots vosaltres coneixeu les paraules riu, torrent i riera. Però, algú de vosaltres sabria explicar-ne les diferències? Jo, profe! Un torrent és molt petit, una riera és més gran i un riu hi ha tanta aigua que es pot anar amb barca. Però què dius, nen? A veure, tu, Ivan. Les rieres van a parar al riu i els torrents no, oi? Però, profe, la diferència és que els rius van a parar al mar, no? No, el que importa és la quantitat d'aigua que porten. No, què dius, noi? Algú pot arribar al mar, però altre no. No, també. Com que no ho tenim gaire clar, li he demanat a una persona, que segurament tots vosaltres coneixeu, perquè... Ah, mireu, ja és aquí. Endavant, endavant, Francesc. Hola, Florentino, com estàs? Hola, estic fent de la tele. Em penso que ja el coneixeu. Es diu Francesc Mauri i és meteoròleg. I també és un expert en el medi natural. I és l'home del temps de la tele. Sí, sí, Sílvia, surt a la tele. Però ara li he demanat que vingui perquè ens aclareixi les diferències que fa una estona discutia. Endavant, Francesc. Si et sembla, doncs, explicaré aquestes diferències. Aviam. Riu, riera, torrent. Penseu que un riu és un curs d'aigua habitual, regular. Sempre porta aigua i normalment és llarg, el riu. Travessa diverses comarques, fins i tot països. La riera, però, ja és un curs d'aigua irregular. Algunes vegades s'asseca. Algunes vegades porta aigua. El curs normalment és, podríem dir, comarcal. És un curs més curtet. I el torrent podríem dir que és el cosí germà de la riera, perquè també és un curs irregular, de vegades porta aigua quan plou, moltes vegades, la majoria, no en porta, però en canvi ja és molt més petitó que la riera i compleix el fet de desguassar l'aigua d'un vessant, d'una muntanya. Això passa, per exemple, amb la riera de Sant Cugat i els torrents que baixen cap a la riera. Quan en Francesc va marxar, els nois i les noies volien trobar resposta a moltes altres preguntes. És molt llarga la riera de Sant Cugat? És potable l'aigua que hi corre? Quins materials arrossega? Quins animals i plantes s'hi poden trobar? Van optar per distribuir-se la feina i passar tot un dia a prop de la riera. Què deuen ser aquests arbres tan grans? Mireu a la fitxa, xaval. Em penso que és un freixa. No, fixa't en les fulles, no són gaire allargades. Deu ser aquest d'aquí, és un pollancre. Això sí que és un àlbar. I aquestes són raríssimes, semblen palmeres.
Ara que estàs d'aquí. Silenci, no facis soroll. David, mira allà, un ocell. El veus? No, no el veig. Però on el veus? Calla, parla baixet que l'espantaràs. Allà, a la passera, és de color blanc i negre i té la cua molt llarga. A la passera? Ah, sí, ja el veig. I sembla que estigui menjant. Oh, sí, que ràpid que mueve el bec. Oh, ja ha fugit. Ostres! Carles, ja està bé, no? L'has espantat. Noi, ho sento, estem buscant bitxos i ens ha dedicat una pedra. Vaig a veure. Fixa't, però és que tinc millor a coma, encara. Mira, aquests d'aquí s'hi assemblen. Són de colors diferents i ens diuen quareta. Ei, allà, una altra. En aquelles flors grogues. A veure? És preciós, és verd i groc. Sí, ja el veig. Oh, ja ha volat. Ei, mira, allà baix, són granotes, oi? Sí, semblen que s'estiguin perseguint. Quan he arribat, he vist 4 o 5 que saltaven a l'aigua. N'està ple. Albert, què veus aquest bitxo tan petit? A veure? Deu ser una larva. Ei, nois, què, ja us heu ficat de peus a l'aigua? Va, profe, hem trobat un poc en aquesta pedra, que no ho sé. A veure, mirem-ho a la fitxa. Què us sembla? Podria ser aquesta? Sí, s'assembla. Es diu efímera. La presència d'aquest invertebrat a la riera ens indica que la qualitat de l'aigua és acceptable. Bé, deixeu la pedra en el lloc on l'heu trobat i seguiu. D'aquí una estona marxarem al laboratori. Fins ara. Espereu, espereu, no comenceu, que n'he trobat una altra. Va, comencem. Aquí a la fitxa diu que hi ha unes que són plenes de lluents i que es tanquen de seguida. Deu ser com aquesta, n'hi ha moltes per aquí. Aquí diu que són pissarres, pedres, roques metamòrfiques que són molt abundants a la serra de Collserola. I aquesta, que té puntets negres, blancs i grisos, deu ser el gres. I aquesta de color tan vermell. Això és una totxana, de les totxanes de pel escasses, suposo, que ha anat a parar a la riera i l'aigua l'ha modelat així. Com ho teniu això, nois? Ja estem, profe. Pensau, marxem, que es fa tard. Sílvia, un moment. Omple aquest pot d'aigua de la riera, que la portarem al laboratori per analitzar-la. Aquesta flama de color vermellós és deguda a la presència de metalls com el sodi, el calci... I la mostra que heu portat vosaltres de la riera, el primer que hem hagut de fer és filtrar-la, sidular-la i posteriorment calibrar l'aparell. És dolent el calci? En principi no. De fet, en l'aigua embotellada que es compra a les botigues, la concentració de calci present és entre 50 i 100 mil·ligrams litre. Podem analitzar metalls més tòxics? Sí, si voleu, podem determinar el crom. Aquest canvi de color a la flama és degut al canvi en les condicions de l'equip per determinar el crom. És tòxic el crom? Sí, a partir de concentracions superiors a 0,05 mg de crom per litre, es considera que una aigua és tòxica. Però com veieu aquí, l'aigua de la riera que heu portat té una concentració de 0,00 mg de crom litre. Per tant, respecte al crom, no és tòxica. Això és potable, l'aigua de la riera? Això és el que volem determinar. De fet, aquí al Parc Tecnològic fem l'anàlisi químic. És a dir, analitzem el pH, els metalls, les sals, etc. I a la Universitat Autònoma de Barcelona se n'encarreguen de fer l'anàlisi microbiològic. Allà el que determinen són el
els controls de microorganismes present en l'aigua i determinen si ens pot afectar la salut o no. Em sap greu, però ho hem de deixar aquí. Es fa tard i encara no hem dinat i després hem de fer uns dibuixos. Au, vinga, aneu sortint cap a fora, sisplau. Carles, Ivan, no us quedeu enrere, sisplau. Com hem pogut comprovar, un riu o una riera no són simples cursos d'aigua. Són, sobretot, artèries biològiques que preserven la diversitat i, per tant, d'una gran importància per al manteniment de la vida. No és estrany, doncs, que els homes s'hi hagin instal·lat als marges des de temps immemorials. Però ha canviat molt l'aspecte de la riera amb el pas dels anys? Quins vestigis en queden encara avui de la presència humana al llarg dels segles? Els nostres amics de Sisè s'han col·locat en un punt que ens servirà d'excel·lent mirador per descobrir-ne uns quants. Tots aquí, sisplau. Wilson! Albert! A veure, una mica d'atenció. Com que la riera no la podem emportar cap a la classe, mirarem de dibuixar-la. Ara, des d'aquesta posició, farem un dibuix d'aquest paisatge de la riera. El dibuix pot ser o bé una panoràmica sencera de tot, o bé un detall que us cridi molt l'atenció. D'acord? L'heu entès? Sí. Com que tots teniu paper i llapis, ja podeu començar. Ja us he d'encarregar una última feina. Quan arribeu a casa, pregunteu als vostres pares o als vostres avis com era abans la riera. Que us expliquin què recorden ells de quan eren petits. Entesos? I demà aquesta explicació la farem a classe. D'acord? Recordar, fer memòria de quan la riera no era ni un abocador ni un espai enjardinat, sinó un lloc quotidià on la gent hi rentava la roba, s'hi banyava o senzillament s'hi asseia a berenar. Aquí a Montsorit, com Cerdanyola, que era un lloc d'estiueig, doncs era la platja. Hi havia totes aquestes rescloses que ens hi anàvem a banyar, que ens ho passàvem molt bé, a més era un riu que hi havia també vegetació comestible, hi havia les cosconilles, hi havia els fonolls, que abans es feia de verdura, fonoll amb patates i bacallà, i era un lloc on hi anàvem a jugar molt, on hi anàvem a buscar herbes des del bestiar fins a les persones. Aquí sí, aquí hi havia pete, hombre, aquí hi havia pete, balles hi havia.
Perseguí rana, madre, no, no he comido yo rana aquí. Rana, cogí, tenía un tirador de aquello, lo sabés, y me ponía más sentada en una piedra, por ejemplo, una piedra cualquiera, y la había, ¡fa! La anca esa, yo la sabía arreglar muy bien, le quitaba nada más que la cepilla y luego el pellejo. Y, no, vea, al fuego no estaban ricas. ¡Uy, Dios mío, Dios mío! Tu ja et recordes que al travessar el riu encara bullia, no? I tant, i tant. Aquí, aquí vàgim... Fa 10 anys. Sí, bullia, bullia. I llavors que tu només travessava la riera i allà naixia. Que el regadiu aquest naixia, llavors. Sí. No tirava més enllà. I aquesta mina, jo calculo que devia baixar un caudal, el que solem dir nosaltres una regadora, que aproximadament ve a ser uns 100-120.000 litres d'aigua per hora. No vol dir que hi hagués èpoques a l'estiu de sequera que fluixés una miqueta, però a l'hivern es tornava a recuperar. Aplega els assentaments agrícoles més rics en aigua d'aquesta contrada, des dels llocs de Llaceres i Canguell a Sant Cugat fins als de Codonyers, Can Costa, Can Fatxó del Molí, sobretot la part anomenada les Hortes d'en Cabanyes, a prop del Montflorit actual, i després els de Canaletes, on hi havia uns 6 o 7 molins hidràulics on els pagesos duien els grans de cereals i els transformaven en farina. I encara... Bé, el riu aquest ha donat molta vida a Cerdanyó, perquè tot això era, i tot a Montflorit, tot el pla de Cal d'Oliver era tot regadiu. I regava amb aquest rec que passa per aquí, la resclosa aquella. Jo tenia 170 anys, aquesta resclosa. I encara aguanta. Que ja és molt... Nosaltres amb la galleta, anava mirant a dins l'aigua o fora, perquè hi havia uns 30 centímetres d'aigua, i ell anava a posar les mans, els caus, a les voreres de l'aigua, i als caus on s'hi amaguen els peixos i les bestioletes, no? I anava agafant els barbs, i havien estat de 20 centímetres de barbs. Anava agafant i anava fotent fora de l'aigua i nosaltres a la galleda. Ens vam banyar, sí, sí. I hi havia que hi havia d'altres nois també, sí. I pues, també es banyaven, i hi havia que pescaven, i així. I tenien els peixos, pues, com era l'estiu, esclar. Pues els peixos els tenien a l'aigua perquè es mantinguessin bé, pues els tenien, els que anaven pescant, pues els anaven i tenien allà a l'aigua. Ara que no n'hi havia gaire de... No, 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 eren petits, sí. Molt petits. Sí, quan era petita, que entraven mal sort, si els pagesos s'enfadaven, començaven a córrer darrere nostra. I més d'una vegada hem tingut que saltar a la riera i una vegada es perdre una sabata. Aleshores, amb el desenvolupament, amb la migració que hi va haver d'arreu d'Espanya en aquí, amb la manca de vivendes, la gent varen començar a abocar-se a les vores del riu, a per tot arreu, tant a fer els horts com també a fer vivendes per aquí, també a posar-se indústries, petites indústries, que eren un abocador al riu, un abocador de tota mena de coses. Jo treballava de noche i resulta que el dia 25, que era lunes, no me s'oblidarà, pues ya era una barbaridad, pero la riera no había subido hasta poner el puente. Y yo me fui a trabajar. Y allí me ocurrió un caso que se llevó toda la fábrica. Pues claro, ya me tuve que venir, me trajeron un coche, llegaré aquí a las 1:30 o las 2. Y entonces cuando llegué me encontré con el panorama de que no era mi casa, sino que otro día por la mañana, día 26 martes, pues todo esto era una laguna, todo esta parte de aquí, aquí de la riera para adentro, por unos 50 o 60, cerca de 80 metros. Era toda una laguna, pero ahí al llegar al puente, aquí al llegar al puente de Montflori, resulta de que ahí se ve que se ataponó entre la que bajaba de la montaña, porque aquello era un diluvio, aquello no se había visto igual. Pues claro, se encontraron que la casa se llenó de agua, la que yo vivía, una casita que había al lado se cayó, y luego después, pues, los vecinos, entre vecinos, mi familia, pues, se tiraron, uno se tiró al agua con una cuerda y amarraban mis hijos y los subían por un muro, los subían arriba, en fin, un desastre. Yo cuando andábamos al septiembre, octubre, a buscar leña, al invierno, a buscar leña, sofas de pi,
o bé bolets, tornant, que tenia set. Bevia mai del riu Major. I no he conegut ningú que s'hagi mort i que hagi agafat cagarrines d'això. He venido muchas veces a pasar con los niños, con mi marido, y la verdad que toda esta parte no estaba ni hecha ni nada. O sea, que te daba hasta pena de venir porque es que no lo... No podies passar per el camí, no vayas. Que ara hi ha algun hort que es torna a regar de l'aigua del riu que ja s'havia regat. I ara baixa aigua clara, tornen a haver-hi peixos, tornen a haver-hi granotes, hi ha ampolles d'aigua i sembla ser que hem tornat, estem intentant a tornar en aquella època. La recuperació de la riera de Sant Cugat té dos vessants diferents però complementàries. Una és la restauració de la llera, de la pròpia riera, que consisteix en l'estabilització dels marges, amb la plantació per intentar col·locar la flora que hi havia abans, la creació de nous ambients o microclimes a base de suts, a base de pous, de deflectors, i finalment doncs, la neteja, lògicament, i això hauria d'anar al començament, de les seves aigües. Pel que fa a la segona vessant, que és la recuperació d'un espai que no existia, que és el Parc de Canaletes, doncs el que allà s'intenta és crear un espai semblant, tipològicament, a Collserola, amb la vegetació i la topografia semblant, i perquè la gent doncs, el faci servir com àrea de passejada, com àrea de pícnic, com àrea de lleure. Però no som pas vius aquells que ens podrien parlar dels records més antics de la riera. Els homes i les dones del Neolític, els íbers, els romans. Aquestes que ara veiem són les restes del poblat ibèric de Can Xercavins, situades sobre la riera a l'altra banda del castell de Sant Marçal. Una de les manifestacions més importants pel que fa al poblament antic de la riera de Sant Cugat són els poblats ibèrics del Turó de Can Oliver i Can Xercavins. Cronològicament els hauríem de situar pel que fa als seus inicis a finals del segle VI, principis del segle V abans de Crist. Es tracta dels primers assentaments agrupats i de caire estable... Prop de la riera s'hi han trobat també restes del Paleolític i del Neolític. I sota l'actual masia de Can Canaletes s'han documentat restes d'una antiga vila romana. Així doncs, la riera fou ja una font de riquesa per als pobles antics. Els íbers eren agricultors i també ramaders. Les monedes gregues i els utensilis fenicis trobats al turó de Can Oliver fan pensar que la seva agricultura produïa excedents que els permetien comerciar amb altres pobles de la Mediterrània. Van adoptar també la metal·lúrgia del ferro i el forn ceràmic, tècniques en les quals van assolir una notable habilitat, segons es pot apreciar en aquests materials trobats prop de la riera. Bé, i amb aquesta projecció de diapositives acabem el tema de la Riera de Sant Cugat. La setmana que ve començarem un nou tema de coneixement de Cerdanyola. Estudiarem... Els alumnes de sisè han acabat el seu treball sobre la Riera de Sant Cugat i amb ells acabem nosaltres també el nostre passeig. Si remuntem la riera, tornarem als torrents i corriols que, gota a gota, van filtrant les seves aigües muntanya avall. I tornarà la pluja a omplir la riera. La mateixa riera dels íbers i dels romans. La mateixa riera que regava els horts dels nostres avis. La mateixa que ara podem contemplar i que encara que no ens n'adonem, forma part de la vida de tots els que vivim a Cerdanyola. Disfrutem-la, conservem-la i estimem-la. Siguem responsables del seu futur.